Sabies que a Eivissa, a pesar d'estar envoltats d'aigua, encara tenim per a tothom? Ja que fa més de 18 mesos que estem en prealerta per sequera hídrica i enguany quasi no ha plogut. Degut al canvi climàtic, la sequera s'estacionalitzant tot l'any i en èpoques que hauria de ploure, l'illa es seca més i més. Enguany començarem l'estiu amb les reserves hídriques al 39% i segurament triplicarem la població d'Eivissa per l'arribada dels turistes, els que ens posen en una situació vulnerable com a societat. Per això necessitem la teva ajuda, per donar a conèixer la situació de l'aigua a Eivissa. 10 dels 16 aqüífers estan sobreexplotats i salinitzats, el que ens impedeix abastecer-nos d'aigua de fonts naturals i tenir que utilitzar desalinitzadores. A l'estiu es gasta el 60% de l'aigua que es produeix en tot un any a Eivissa. El riu de Santa Eulàlia ha perdut el seu cabal al 60% dels humedals i torrents a Eivissa. Estan degradats per si fos poc. La qualitat de les platges ha disminuït un 50% els últims 10 anys per problemes en la depuració de les aigües. I tu què vols formar part del problema o de la solució?